21 de juny. Me diuen Maria Climent. I jo vaig anar a l'escola fins als 9 anys. Després vaig anar a fer garrafers perquè ma mare necessitava... Eren 5. I ma mare necessitava el jornal per menjar. Me vaig anar a les garrafes i ja no vaig anar a l'escola. Ángel García Català, 40. Jo, Fernando García Climent, i el 1970. Vaig néixer el 1970. Bueno, pues el meu nom és Sònia, jo soc d'ací de la Pobla i jo vaig néixer en el 80. O sigui, ara ja en tinc 45. Hola, soc José, tinc 20 anys i soc de la Pobla del Duc. Jo soc Roser, tinc 19 anys, però anem junts a classe en la Pobla del Duc. L'escola que anava Ramon Esteve, jo tota la vida s'ha dit així, però entonces estaven pel poble les Campaes, perquè entonces no hi havia un centre. Estaven les escoles en la plaça de la Iglesia, les mongetes te donaven lliçó, te donaven matemàtiques, te donaven de tot, i doña Pepita fent labors i fent de tot. Doña Pepita també fent de tot. Allí una mestra donava de tot, donava matemàtiques, donava llenguatge, donava història, donava de tot. Així és que... I les mongetes també. Com eren 2 pisos. Eren 2 pisos, 2 escoles. Malament, este piso era escola. I la casa al costat també. Allí n'hi havia que tenien 3 anys més que jo, n'hi havia que tenien 2 anys menys, n'hi havia que tenia 2 o 3 anys menys. No, allí anaven tots mesclats. Xics soles. No, anaven a soles les xiques. Primer les xiques i els xics de cipertats, perquè no podíem anar les xiques en els xics, igual com en la iglesia ens assentaven les xiques a un costat i els xics a l'altre perquè no volien que ens assentàrem. En l'escola, sumar, restar, multiplicar, tot això. L'examen de ver a casa també, l'examen per el que estudiàvem allà a l'escola, a base de multiplicar i dividir i restar i fer números i escriure també. Pues la meva escola, la veritat és que hi continua sent una escola molt gran i molt bonica. Jo la recordo passillos amplis, les classes també eren molt amples, una biblioteca enorme, l'aulari que diguérem d'audiovisuals, ahir anaven tots les teles, teníem una pantalla enorme, no sé, recordo una escola molt bonica i ara continua sent igual, l'ha reformat i tot i molt bé, una escola moderna, actual. I entonces jo recordo les pupitres de madera, taules de madera que pesaven un muntó. Després teníem les taules així, cadira i taula tot d'una, les pissarres grandotes en el guix, les pissarres negres, teníem els projectors, després en classes d'anglès gastàvem els auriculars cadascú per cantar, sentien les cançons dels Beatles. La meva escola, la que n'hi ha avui encara, la vaig estrenar jo aquest any, l'any 74-75, i així al col·legi d'ací. I què fer? Pues el mateix que ara, però això com ara va tot informatitzat, tot digital, era tot manual. Matemàtiques, llengües, ciències socials, natura, valencià, va ser l'últim d'anys, perquè al principi no es donava. Igual, matemàtiques, tot, però clar, el d'ara mateixa, informàtica no estava, no existia. Donar en francès, no donar en anglès com ara, és l'únic que ha canviat. I valencià, això, el que t'ha dit, els 2 últims anys va donar valencià, però no donen en llibres, sinó donen en quadernilles que es dia llevant i ponent. En moltes aules... Tenia un pati en què jugàvem. I en el pati n'hi havia pistes de futbol i bàsquet i jocs pintats en terra ja quan érem més majorets, al final de primària. Exacte. I en infantil teníem tobogans, arenero... I 4 vàters, 2 de xics i 2 de xiques. I en el vàter en infantil penjàvem els gotets i totes les coses de cada un. Teníem 2 patis, el pati general i el pati de cada aula en infantil. Sí. I després el de primària era tot, junt a l'ESO. I en les classes teníem pissarra de tiza al principi, després va canviar a ròtul i en els anys pissarra digital o projector. Vam anar evolucionant poquet a poquet.
pupitres, eren taules, a dos. Y el pupitre estaba un poquito boca para acá así, y ahí teníem el tinteret en tinta, en pluma estilográfica, i la mestra mos posava la tinta. Poquiu a tinta, perquè no en gastarem molt, perquè entonces tot era subvencionat. Però el mateix llibre, tots la mateixa lliçó, el mateix d'això, i els mestres tots gastaven el mateix. Tot, el llibre ho tenien tot. Matemàtiques, tenien de tot. Hasta que després ja va vindre, les meves xiquetes, quan han anat a escola, elles cada any ja tenien un llibres. El valencià va vindre molts anys arrere, però allí parlaven tot el castellà. Llibretes... Les fitxes del llibre te les fes... Fitxes poc, era el llibre... Fitxes no res. I en la llibreta ho passes tu, copies les preguntes, arriba un punt que ja les copies, fiques el número de la pregunta, conforme anaves passant de curs ja no feia falta tant, i contestaves en la llibreta. Si el llibre no ratllava. Un bolígrafo, una lapicera i un borrador. I la llibreta, per escriure. I cada llibreta per cada tema. O la llibreta la parties en dos, però menys informatitzar tot. Boli, jo ja gastava bolis de color, pare, no? Però nosaltres ja gastàvem, hi anem arròs, verd, blau... Eren tots de mateix color. Hi anem bolis de color i llapiceres, les mateixes té ara, pràcticament les mateixes, la marca Stanley... Llapicera el mateix. La mateixa que n'hi havia. I borrador els mateixos que n'hi havia, de Milán i tot això. Sí, tenim cadascú, claro, de casa teníem el seu estuchet en els colors de 7 o 8 colors d'entonces, però després teníem safes també, i en colors en comú, en un pupitre potser fem un grupet de 4 i enmig teníem safes de colors i compartíem els colors, compartíem pegamento, compartíem material escolar, entonces, i a banda de que cadascú també portava el seu. I cada un tenia un calaix en les seues cosetes, en el seu babi... no sé què tenien, però cada un tenia com la seva part. Lo seu, que se portava de casa. I després estaven els rotuladors, les coses de Xina que estaven per tots. Que guai. I teníem una carpeta que els divendres mos manaven deure per casa, tipus d'ensenyar-se a llegir o llegir síl·labes o cosetes. Els divendres mos manaven fitxes, no sé, treballàvem per fitxes. I també teníem jocs. Quan acabaves el deure te deixaven jugar. Podies jugar, exacte. Teníem un castillo de Lego, de Playmobil que estava tot guapo. I si te portaves bé podies jugar. I jo també recordo tindre tipus telèfonos, però telèfonos de plàstic que apretaves un botonet i feien sonidet. També hi havia una cuina xicoteta per poder jugar i no sé què més, jocs de taula per xiquets xicotets. I tenies una llibreta per cada assignatura. Sí. I un llibre, 3 llibrets per cada assignatura, uno per cada trimestre. I la motxilla pesava molt. I portàvem motxilla de carro. Però per anar a classe t'enganxaves en tots els bordillos. Sí. La motxilla de carro. N'hi havia gent que era més lançada, n'hi havia gent que era més quieteta, però nosaltres li teníem molt de respecte a la mestra, nosaltres li teníem molt de respecte. Entonces nos conví que n'hi havia una xica que aquesta xica me recordo que sa mare era filla única, sa mare venia a peix i sa mare la necessitava en casa. I agarra i diu, i s'ampa el bolso de madera en una ansa que portaven entonces. Diu, adiós, tia puta, es queda vostè i les putetes. Ens van quedar totes i ja no va tornar més. Ella memoritzava i ella tots els dies era el mateix. Mira, els dijous tocava la vora. Portaven un drapet en un teleret i allí ens ensenyava ella a fer punto corrido i a bordar els dijous. Els dimecres tocava matemàtiques, els dimarts tocava una altra llengua. Els dilluns és política, que José Antonio i Franco i Primo de Rivera i tot això. O entre ells? Els portaven bé i altres els portaven mal. Jo tenia un mestre que només tenia un de mestre, entonces hi havia uno a cada escola. Sí. I tenia una vara del meler i el que no es portava bé ni allà.
li arreava. I tu li ho dia diverses vegades i agarrava la vara i pam, llinyà a l'esquena. I estava don Manuel i don Ramon. Uno a cada escola, que oïen l'Ajuntament. Així t'enjuassaves, no prenies atenció, te preguntaven i no sabies contestar, volia dir que quan no havies escoltat, i era el que dia el mestre, no el que dius tu, perquè fora mentira o fora de veres. I després molt, perquè si anaves a casa i ho dies, potser que entenies més. El que dia el mestre era va a missa, i punto. I després ja a partir de segon curs crec que encara després tot això ja no, però sí que en quant que quedem mestres de la vieja escuela que ficaven agressius ni a la mestra que arribava a pegar, Pues molt bons, la veritat és que jo tinc un bon record de tots. La veritat que eren professors que els agradava la seva professió, s'implicaven, es preocupaven, intentaven, no sé si t'ensenyaven molt, no eren professors que te feien la classe amena, eren professors que volien ensenyar-te i que volien que adoptares, que tingueres una disciplina. I tinc professors que sempre a alguns t'agraden més que altres, però en general en aquesta escola sempre han tingut molt bon professorat i continuen tinguent-lo. Pues en infantil teníem a una que li era Andrea, la millor mestra. Te queremos, Andrea. Que vam estar els 3 anys en ella. Car. I després crec que n'hi havia una altra, que li deien Raquel, però això no la van tindre. I en primària... Teníem una mascota de classe per les lectures, el Pupi. Uah, sí. I després d'això van passar en tercera una que li deien Ros. Ara ja no podies fer tantes tonteries, te castigaven més, te demanaven més deure... I no sé, però i es preocupaven també, eren, sobretot a partir de tercer, eren prou més rígids en lo d'entregues, deures i tot això. Però jo sí que recordo que mos ficaven una cançó al principi, a l'entrar, o teníem una bústia que miràvem de vez en quan, no sé com es dia, no sé si era de conflictes o de queixes o de què era, i podies deixar ahí qualsevol cosa en un paperet. Jo crec que no la vaig gastar mai, però així en coses. Vale, ja sé, de coses que te passen en classe, sí, ja no recordo. I era anònim, entonces després n'hi havia un dia o quan la mestra volia, ho llegia i s'intentava resoldre entre tots. No era soles estudiar contingut. Clar, però això ho fem no tots els dies. Era com una cosa que estava ahí que si volies podies deixar un paperet. Claro, podia ser bo, podia ser roïn. I al final de la setmana, pues, es llegia. Sí. Para pegar-nos una barreta de caires. Una barreta de caire, pam, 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 a les mans. Para la mano, 5 palaes. Para la mano, 3 palaes. O quan no la creuien a ella, perquè uns estaven per així. Ai, pues si anem 30 i 40 xiquets tots en la mateixa classe. Un se'n fugia per així, l'altre se'n fugia per allà, l'altre s'amagava al baix del pupitre, l'altre no el veia, l'altre no el trobava. Sal d'ahí bajo, sal d'ahí bajo, sal d'ahí bajo. Anava al garroter i no volia. Va tornar a primera, segon, a tercer, possible que eren 2 cursos davant que sí que n'hi havia mestre que es castigaven físicament. Es ficaven engenollats, un llibrec al costat, i el que manejava no un calbissó, va escollar. I mut, que si vas a casa ja saps el que n'hi havia. Després encara n'hi havia repicó. Però jo ja, de la meva quinta i això, el que és això no, però sí que m'ho han prohibit eixir del pati. I les hores de pati no estan en classe sentat, estàs copiant. I com ho copies i tu, com a mínim t'heu de copiar una fulla o 2 fulles, ho tens la lliçó tal i a copiar-la. I la tens que llegir tota. Si el mestre el coneixies, te botaves una sí o no per poder fer la lliçó alhora. I si el pillava, ja ho sabies, que normalment no, però bueno, perquè això no a cada post, si volien que estigués fent alguna cosa, no estigués assentat. Però de físic alguna vegada en gimnàsia sí, perquè anem de xulets i els 4 o 5 xulets que estem tontos a pegar-li 10 voltes al camp. A córrer. I els demés estan fent gimnàsia normal o jugant i això és 10, però quan acabes a seguir com els demés, no que t'has sentat i descansar, no, a seguir com els demés. Quan acabem a les 5 és que no treien bones notes, en una casa particular el mestre que davant els pares, ens deixaven a casa que era una cavatia morena, i tots de 5 a 6 al repàs. I el repàs el feia el mateix mestre i ho fem perquè ells no cobraven.
Pues possiblement que potser algú es quedaria en classe i no eixiria al pati. Segurament que un càstig seria el típic de que no vas a quedar-te sense pati, vas a quedar-te sense pati, que és el que més ens agradava a tots. El racó de pensar. Si te portaves molt, al racó de pensar. Si parlaves molt, a primera fila. I si te portaves molt bé, enes de primera fila també, saps? Pa tindre-los controlats. Era 50-50. Mai passava això perquè ell xerrava molt i el ficaven a primera fila. Jo, com en teoria era bona xiqueta, me ficaven en ella a primera fila. I xerrava. Què passa? Que xerràvem els dos, entonces no funcionava. N'hi ha que sí que anava al repàs, N'hi ha que sí que... Les mares que podien, la gent bien portava les xiquetes al repàs, però les que eren pobretes no podíem anar. Nosaltres, pues mira, mon anaven a fer garrafes, a Jarraïm, que anaven a pesar de l'hora a forrar caixetes, l'únic que anaven, l'únic que anaven. Nosaltres tota la vesprada amb la bicicleta, a la comba, totes les per jugar, a conills que diuen tots els xiquets, a fer herbes pels conills, en un capasser que te donaven les mares, a fer herbes pels conills, a fer herbes pels conills. El gimnàsia no l'ha fet mai en la vida. Entonces, no, això no. Gimnàsia, l'aixar en el bancal, sí que n'ha fet. Entonces, sí. Pero gimnasia entonces no feia. Pues a final de curs sempre fem les excursions de final de curs. Jo recordo l'excursió que vam fer a Barcelona, al Tibidabo, al Mas Canyador, després una excursió que vam fer un intercanvi d'escoles viatgeres i vam anar a Sòria i allí vam conèixer a uns de Bilbao, després l'excursió que vam fer de fi de curs als Pirineus, per això les excursions de fi de curs. A mitjan curs, alguna excursió vam fer algun teatre, alguna obra de teatre, anàvem a València... I després, fora de l'aula, teníem extraescolars, n'hi havia gent que anava a repàs, pagant. I al menjador. I al menjador. I al menjador. Perquè quan nosaltres vam començar primària encara anàvem de vesprà. Sí, hasta les 5, crec. Sí. I entremig, pues, si els pares no podien o volien que te quedes ahí, pues anaves al menjador, que pues, te donaven pues, perquè menjares de tot un poc. Que en els patis fem turnos, que ahí t'ensenyen a parar taula. I te passaven d'un mestre a l'altre, si tu no estaves contenta de la teva mestra, arribava a dir, mare, a mi aquesta mestra no m'agrada, perquè aquesta mestra a mi no m'ensenya. I la mare s'anava a parlar amb l'altra mestra i diu, ai, és que ara ho tinc ple. Quan se'n vaig a algun xiquet, que la mare el traga, entonces agarrar el de vostè. Entonces no anaven a quidrar, diu. No, tu te quedaven i te portaven al despatx, perquè dins de classe no es parlava perquè estaven els teus companys, no? El despatx del director que diuen, com que era un quarto del mestre, o en la sala de professor, que serà soles tu, ton pare i el mestre. I el mestre dia tot el que tu havies fet, i ton pare davant. I tu tens que dir si és de veure és mentira. Claro, quan venien els trimestres o anem a entregar les notes, claro, sempre cridaven per comentar alguna cosa de nosaltres, si hi havia alguna que si en algun moment hi havia algun mal comportament, o per comentar com ha anat el trimestre, parlar un poc de les notes, l'actitud en classe, sí, un poquet, però el que tocava, el que era els trimestres que ara han anat les notes, lo justet, la veritat és que lo justet, però sí, una relació formal, cordial. Hi ha famílies que eren més conflictives, que pues, donaven més guerra, i altres pues, que suposa que no. En infantil les famílies participaven prou, ajudant als deures, a les fitxes, com hem dit als caps de setmana que ens ficaven deure, o sempre que n'hi havia alguna festa, les famílies participaven en la festa en infantil. Exacte, perquè així era tot millor. En primària ja no tant, sí que t'ajudaven a fer els disfressos,
les famílies després quedaven en les mestres després de classes i feien tots junts els disfressos, però n'hi ha famílies o mares, sobretot, que sí que anaven a parlar amb les mestres, a veure com va el meu fill, a veure com no sé què, però n'hi ha altres que apareixien a les reunions i ja està, i el fill s'ocupava. M'agradava tot, jo m'agradava tot. Jo això que te posen de ver per casa, no, a mi no m'ha agradat. Mai. M'agradava res en l'escola. No tinc ficció a l'escola. Jo el que menys era que estàs tot el dia a jornada completa, des de les 9 del matí a les 5 de l'esprà, perquè això de repassos de l'esprà va ser un curs o dos en el Don Enrique, esto amb el genovès. El que més era, si de 12 a 1, però és que estàs la jornada completa i després arribes a casa i tens 2 hores de deber. I si t'havies portat mal, el fent copiar la lliçó tens el deber més la lliçó. I el meu estàs a les 9 de la nit en casa, pim pam, perquè si no l'endemà tocaven a ton pare la feina de teu també. O sigui, copiar la lliçó, portar el càstig més el deber, estàs perdonat i d'ell no eixia, però si ho complia estava. Anava un professor, un mestre, que era un poc docte. Era molt docte. Però no tinc mal record ni males experiències, ninguna mala vivència, la veritat és que no. La relació alumne-professor era molt bona, entre els alumnes també no hi havia ninguna polèmica ni ninguna baralla de res. És que no recorde res, la veritat és que no. Pues que l'escola també, al ser xicotita, no coneixies a gent d'altres pobles. Exacte. I si se donava per clavar-se en tu, pues l'has cagat. Sí. Perquè és un poble xicotet, entonces... Quan s'agarra la mania en uno, pam. Exacte. Lo que més? Matemàtiques és el que més m'agradava. Jo els diners és el que més m'agrada. Igual com avui vaig al banc o vaig això, jo m'agrada molt. Matemàtiques és el que més m'agrada. Sumar i restar i dividir. Jo les tables les sé totes. 9 por 9, 81, 9 por 8, 72. Jo les tables no me s'han oblidat, però tots els dies tables, tots els dies matemàtiques. Jo m'agradava la llengua espanyola i la matemàtica, el que més m'agradava a mi. La llengua també m'agradava, però és que estava cansada d'estar sempre el mateix, sentir el mateix. És que entonces no t'ensenyaven res. Si no com ara tens la tele i saps que uns es barallen, altres es barallen, tot això, entonces només era dictadura. El que era d'aquest costat, bé, però el que era de l'altre no el pareixia molt bé. Allí no hi havia ni xiquet, totes les xiquetes totes juntes, tots els xiquets tots junts. N'hi ha un xiquet que es diuen sabrots, que no eren gens intel·lectuals, i anaven d'en Ramon. I una vegada don Ramon li va dir: Juan, vine pa casa que t'agarre o el pegue. I en un bot es va tirar del primer balcó en terra, i no el va agarrar. A mi res. Parlant clarament, res m'agradava. Per què? De l'escola, perquè no m'agrada estar obligat. I tens que estar obligat a fer això, a fer allò, a fer l'altre. No m'ha ensenyat molt, no. No m'ha ensenyat molt, no. Hi ha assignatures més avorrides, i altres assignatures, però en general l'escola tinc molt bons records. A mi poc també. Els amics, les quintes que jugàvem i era tot un comboi, però el que és escola en si, generalment els mestres eren massa autoritaris. La veritat que... Però bueno, al final era tot normal, tampoc era entrar i quan ja coneixia el mestre t'acoples el que n'hi havia i ja, no n'hi havia altra. Pues que podia fer de tot
generalment, perquè com l'escola de la Caram era la de la Pobla, que és un poble xicotet, pues no era com Benigànim, que és molt més gran, era més com més familiar. Sí, se coneixien tots entre tots, en totes les classes tenies algun conegut, el fill dels amics dels teus pares, el teu cosí, el teu veí, i vulguis o no, pues... Estava guai perquè en el pati no t'ajuntaves a les zones de la teva classe, sinó que en tots, en general. Però a mi m'ha agradat molt, moltíssim. N'hi ha millors mestres i n'hi ha pitjors, a més...